sabeu que els nens i nenes són el públic més exigent? Però si vosaltres teniu un conte, el de Louisiana i els camps de cotó, per què no us ho agafeu en sèrio i l'expliqueu de veritat? Us llenço el repte. En el proper capítol l'heu d'explicar perquè els pares i mares el puguin posar als nens i nenes abans d'anar a dormir. Avui, els nens els posem a dormir nosaltres. Avui coneixerem la història de Louisiana o els camps de cotó. En Roger sempre ha fet el seu aire. Ja de petit, feia i desfeia. Sol o en companyia, anava sempre d'una banda a l'altra, d'una banda a l'altra, d'una banda a l'altra, fins que un dia, quan va ser prou gran, va decidir marxar lluny de casa i fer vida en 1000 ciutats. Va viatjar per tot el món, per països molt diferents, i, és clar, va haver d'adaptar-se a la manera de fer dels llocs que visitava. Iurtes, iglús, tipis... Va dormir en llocs on probablement no hauria dormit mai si no hagués marxat de casa. Va tastar menjars molt diferents dels que estava acostumat. Menjars de tota mena, que probablement no s'hauria imaginat mai si no hagués decidit conèixer altres cultures. Viatjant pel món, va conèixer gent ben diversa. Alguns vestien amb molta roba, d'altres amb poca. També parlaven idiomes diferents i va aprendre a dir hola en moltes llengües. Bonjour, hello, hola, hello, xin chao, konnichiwa. Però un dia, de passada, va fer nit en un poble i, sense preveure-ho, s'hi va acabar quedant. És un poble petit, a Louisiana, una zona molt gran dels Estats Units que està plena de camps de cotó blancs i immensos. I és des d'aquí, des d'aquest poble, des d'on escriu una carta a la seva família per dir-los que està content, que tot va bé, que hi té una casa molt gran, lluny de tot, i un cotxe 4x4. I la carta diu així. Estimats pares, ja sé que us semblarà estrany que després de tant de temps us enviï aquesta carta. He viatjat per molts llocs. He tastat menjar increïble. He après moltes llengües. He conegut gent de cultures diferents. Ara estic bé. Visc a Louisiana, als Estats Units, amb la meva dona i una filla, la Rose, de 3 anys. Tinc una casa lluny de tot i un cotxe 4x4. Si voleu venir un dia, tinc llits de sobres. Mireu al Google Maps. Hi he posat un enllaç. Cliqueu-hi. Veureu on visc. A la carta els descriu com és el poble. Els explica que només hi ha una botiga on hi venen de tot i és plena de coses. Els comenta que sempre que hi va a omplir el rebost, el despatxa un avi que li fa pensar en algú de la família, i això el fa estar content i trist alhora. També els diu que té una filla de 3 anys que es diu Rose i que té els ulls del pare. Que en Roger sempre li parla en català i que fa molta gràcia, perquè de vegades s'embolica amb les paraules i quan van a dormir, per exemple, hi ha dies que confon bona nit i pantalons. En Roger també els diu que la Rose és molt riallera i que té un nino de peluix que és un ós rentador, un animal molt típic d'allà. Es veu que la Rose li va posar de nom Pet, que en anglès vol dir animal de companyia. I quan va saber què significava pet en català, doncs va esclafir a riure
I ara, cada vegada que l'abraça, abans l'ensuma per comprovar que no faci pudor. A la carta hi ha volgut posar una foto de la Rose. Els explica que no hi surt gaire bé, perquè sempre fa ganyotes. A més, com que ell sempre li diu «para quieta» abans de fer la foto, ara la Rose es pensa que en comptes de cridar «patata» s'ha de dir «para quieta». En Roger els explica que a casa seva hi té un porxo, des d'on es veu un cel que no te l'acabes. Que a la nit sempre hi surt i pensa en ells. I quan a vegades la Rose l'acompanya, sempre li pregunta si des d'allà es veu casa als avis. També els demana perdó per haver marxat com va marxar, tan tranquil, sense avisar-los. Però els diu que no pateixin, que ell està bé, que li va bé, i que per molt lluny que estigui, quan hi hagi de ser, hi serà, que comptin amb ell. I els pares d'en Roger, feliços de saber que el seu fill ha viscut tantes aventures i que està bé, acaben de llegir aquella carta que tenien tantes ganes de rebre i es queden amb la frase final que en Roger els ha escrit, que té ganes de veure'ls, que l'avisin amb temps, però que té llits de sobres.